D'això es tracta, de comunitat propietat entre tots. Exactament. Però aquí hem de ser... una filla portar... només de vehicle elèctric. Sí. Molt bé, apa là. I ara la targeta. Hem d'anar cap allà, Doncs va. Som-hi. És aquest punt d'aquí. És aquest d'aquí. Apa là. És a la seva esquerra. Gira la taula. Ara. Ara, ja està. Va, perfecte. Això ja és limitar l'accés al vehicle elèctric. Llavors ara estan modificant la llei. No, Pau, ja es carrega perquè està verd, no està blau. No carrega, No, parem. Igual.